Pues ara estem en un punt que és més gratificant en el sentit de que ja no és tant la reivindicació, sinó com estem ara un poquet recollint les coses que s'han ja aconseguit. No? En el 9è aniversari, en 2015, varen dir que deixaven la lluita tan visible de la plaça, deixaven la plaça perquè havien aconseguit ja les reivindicacions que estaven demanant, que era la reapertura de la comissió parlamentària, que se fera una llei de seguretat per a regular la seguretat en el transport i també millorar el funcionament de les comissions parlamentàries, no? Per a que no correra com la nostra, que, aunque va ser legal perquè se va establir, va funcionar dins de la legalitat, però al haver un partit que tenia la majoria parlamentària, el que va ocórrer és que aquest partit, que era precisament el que s'estava qüestionant la seva gestió, va ser el que va decidir el que era important per investigar o el que no se tenia en compte. Entonces, una volta que ja vam aconseguit aquests compromisos i que s'estan complint aquestes reivindicacions, ara el que estem fent és un poquet recollir aquests fruits i que realment aquests compromisos que no se queden en una signatura en el paper, sinó que realment s'estiguen complint i que en el que se puga evitar que ocorra un accident i sobretot que evitar la gestió posterior que varen sofrir nosaltres. Es el primer viaje del Papa Benedicto XVI a España y lo es a Valencia, exclusivamente a Valencia. Aquí va a ocurrir algo grandioso los días 8 y 9 de julio. És un relat dels 9 anys que varen passar, no? des del dia de l'accident fins al dia que decideixen abandonar la plaça. És un relat en primera persona. Des de l'inici que nosaltres vam arribar en el 2012, ja portaven 6 anys, i des d'aquell moment vam decidir que el que volíem era acompanyar, però també enteníem que feia falta un punt d'inflexió en la història, feia falta que la societat deixara d'estar mirant cap a un altre costat i les coses canviaren. No? Aleshores, des d'aquell moment vàrem fer, als pocs mesos, vàrem llançar un web documental que era Ser responsables, en el que intentàvem fer una comissió d'investigació ciutadana, és a dir, tota la informació que hi havia en aquell moment però que la gent no coneixia, la vàrem llançar públicament, i després, el 2013, el punt d'inflexió real va ser quan Jordi Évole i el programa Salvados va decidir fer un monogràfic, un especial sobre el cas. No? A partir d'aquell moment tot canvia, la societat reacciona, se pressiona molt més al govern valencià i se reobri la instrucció judicial, i nosaltres el que fem és, d'una banda, intentar documentar els seus primers 6 anys en què nosaltres no vàrem estar a través d'imatges d'arxiu que vàrem aconseguir de televisions locals, en aquest cas d'Infotelevisió, i d'un documental que havia fet Nacho Sirera, que era Després de les ausències. Amb tot aquest material vam intentar reconstruir i a través del relat en primera persona d'ells tots aquells primers 6 anys, i després, des que nosaltres arribem, sí que es vam demanar d'una manera molt clara, no? i molt difícil, era que es deixessin accedir a la seva intimitat, és a dir, poder contar la història en primera persona i que el relat d'esta pel·lícula documental fora un relat que contaren ells, no a través de terceres persones, sinó que se contara a través d'una primera veu que era d'ells. Volíem estrenar en València, això no tenia massa trellat, massa sentit, no? Estrenar una pel·lícula sobre l'accident de metro que havia ocorregut en València i haver-lo estrenat fora. No? Aleshores, ha sigut un poc la confluència. Nosaltres portàvem 5 anys acompanyant i editant esta versió de la pel·lícula, no? I ha sigut un poc, ha coincidit. No? Volíem estrenar en València, estava el Festival de Drets Humans, que pensaven que era un lloc on cabia aquesta pel·lícula i on tenia tot el sentit. Aleshores, és l'estrena mundial, és la primera volta que es veurà en sales esta pel·lícula, i a partir d'ací ja anem a buscar altres festivals i ja farem una estrena comercial en el seu moment, i després ja buscarem les televisions on es pugui veure de manera majoritària. No? Sí, la nova comissió parlamentària, des del nostre punt de vista, sí que ha aconseguit la finalitat per a la qual se creen les comissions. No? La finalitat d'una comissió d'investigació és, com el seu nom diu, investigar les causes de l'accident i treure d'ahí
adoptant les mesures per a millorar el funcionament del transport públic en aquest cas, i també treure les responsabilitats pertinents per a que aquestes persones queden senyalades com que no varen fer bé el seu treball. La nostra opinió és que aquesta nova comissió sí que ha complit el seu objectiu i pensem que ha sigut un treball molt ben planificat des del moment que han estat treballant tots, menys el PP. La resta de grups parlamentaris han estat treballant junts, el que vol dir que no ha sigut un treball partidista de l'oposició que vol llevar la raó al partit que estava abans o d'un altre partit que vol ficar malament, que quede mal l'altre partit. El fet que els quatre partits diferents hagin aconseguit treballar junts en la investigació de l'accident, pensem que li dona molta objectivitat i veracitat al seu resultat. La instrucció judicial la tenem més malament perquè, lamentablement, perquè té que ser així, legalment, al reobrir la causa, com era una causa ja investigada, té que anar al jutjat que l'estava investigant en primera instància. Entonces, se trobem en que la jutgessa l'únic que fa és que l'únic que li interessa és que no deixar malament el seu treball anterior, és a dir, ella continua en la mateixa línia d'investigació, que l'únic rellevant és l'excés de velocitat com a responsable el conductor, i se nega a obrir qualsevol altra línia d'investigació que vagi encaminada a clarificar la resta de característiques de qüestions que podien haver influït en l'accident, com pot ser la falta de mesures de seguretat, l'estat de la línia, l'estat del comboi, la falta de planificació de l'empresa de FGV en quant a la planificació del riesgo ferroviari, el nivell de compliment de l'empresa en la llei de prevenció del riesgo, perquè la llei de prevenció diu que l'empresa és la responsable de garantir la seguretat, de prever el factor humà, de prever els factors de risc, no són els treballadors. En canvi, la jutgessa ella se nega a introduir qualsevol una altra d'aquestes línies d'investigació, i ella l'únic que fa és centrar-se en la mateixa línia d'investigació de 2006, és a dir, que l'únic que té a veure en l'accident és la velocitat i que l'únic responsable és el conductor.